Bon dia, Catalunya. És dilluns i són les 8 del matí. M'he llevat avui a les 5:45. S'estarà escoltant alguna cosa? És qüestió de temps que m'arribi la càmera i el micro i s'escoltarà tot millor. Bueno, que estic anant a buscar un taxi dins de la meva pròpia ciutat perquè no vull caminar 20 minuts més. Em nego, però no estic segura que hi hagi taxis. Efectivament, ni un taxi en aquesta ciutat. Com deia Samantha Hudson, no hi ha un taxi, no hi ha un puto taxi. Bueno, mireu quin cel. Això em tranquil·litza que hi hagi aquest cel. Bueno, el que estava dient, que estic bruta, trista, sola, per Igualada, que ara tinc 30 minuts caminant fins a casa, perquè he agafat el primer bus de Vilafranca cap a Igualada, perquè el meu nòvio anava a la uni i he dit, bueno, doncs aprofito i estic productiva tot el matí. I ara estic, destrossada. El viatge en bus m'ha sentat completament fatal. A veure si trobo un bar a algun puesto i esmorzo alguna bo. M'he comprat un entrepà pel camí, però em fa por la gent al carrer. Jo sempre que veig un home pel carrer, si puc, em canvio de vorera, perquè em fan por tots em fan por. M'és igual si van amb corbata, m'és igual, em fan por. Bueno, això, d'aquest entrepà lluïa més bo del que està i estic tan trista, és una tan mala manera de començar el dia. Bueno, m'està fent vergonya ja parlar pel carrer. No entenc tampoc perquè la gent em mira tan raro parlant pel carrer. No has vist mai una persona fent un TikTok? El 2025 mai has vist una persona fent un TikTok? No ho puc entendre. Tinc una pregunta. Si em veiéssiu caminant així pel carrer, què pensaríeu de mi? Estic mirant si tinc un bulto perquè fa un dia que em fa un mal al sobaco i jo soc molt hipocondríaca i ja penso, tinc càncer! Segurament no, però bueno, en fi. En una altra vida jo vaig ser una desgraciada, una mala puta, perquè em tracta la vida amb hipocondria, TDAH, joder, macho. Asma, que pesadez, no hi ha res al meu cos que funcioni bé. M'estic pentinant perquè m'he de dutxar, o si no és probable que avui al migdia em faci uns calamars de la romana amb el meu propi cabell. De la quantitat de grassa que almacena esto. Una cosa, sóc la única que ha d'estar tot el dia cantant per ocupar el seu cervell. Potser és perquè tinc TDAH, però estic tot el dia cantant, que jo penso, la gent per què no em fa callar? Per què la gent simplement conviu amb jo cantant por ahí? Perquè jo si escoltés algú tot el sant dia cantant pensaria, pots callar que no ets la Beyoncé, tia? Bueno, cap a la dutxa. Tinc unes ganes d'estar neta, de veritat. Quina vergonya m'heu pillat. M'havíeu reconegut amb el meu nou look in! Ja veieu que m'he dutxat, sóc una persona completament nova i això vol dir que toca endreçar l'habitació. No hi ha res com una bona dutxa que et faci tornar a tenir energia i tornar al positivisme i a l'optimisme. Fins que l'habitació no estigui neta, però jo seguiré sent una absoluta guarra, per tant. Alexa, pon Catalunya Ràdio. A Catalunya Ràdio comença Que no surti d'aquí. Sola. Que en comptes d'enviar un àudio, que ja és infernal enviar un àudio, pots enviar un vídeo. És lo tradicional. Per tant, segurament hi ha algú que hi entén aquí. Em sembla que el blog de la setmana passada vaig ensenyar com feia la proposta de matrícula de la UOC. I llavors, quan tu fas la proposta, el teu tutor la mira i te la recomana o no te la recomana. A mi m'ha arribat un correu dient que no me la recomana, però fingiré demència i faré aquestes assignatures igualment, que són, ara no ho sé mirar, però Història de la Unió Europea, Història de l'Arquitectura i Gèneres Literaris o alguna cosa així, que vaig pensar, això serà més fàcil. I agafo dues difícils i una fàcil. Llavors, sabeu que em costen 3 assignatures a la UOC? És puto demencial. 823 euros. És un atraco. Universitat oberta a la persona que té 4 milions d'euros en patrimoni, perquè, vamos, a un estudiant convencional, jo no, molt obert no ho veig. I ara em disposo aquí a pagar. Començo el 19 de febrer. Serà la pitjor setmana de la meva vida. M'ha arribat un paquet! Hola! Merci, bon dia. Unboxing? Quasi la faig rotatòria a la porta. Quins nervis! Un micro, el trípode de la meva càmera que no tinc perquè DJI sol retrasat, i això són uns filtres de llum per la càmera perquè es vegi millor. No sé si ho sabeu, però jo tinc una lleugera obsessió amb els micros i les càmeres, em fascinen. Tot el que sigui una càmera m'agradarà, tot el que sigui un bon micro m'agradarà. Llavors he demanat aquest minúscul que m'anirà molt bé amb la càmera, que ve amb una funda que jo... preciosa. Pell de gallina des d'allà. Serà tan petit que podria plorar de l'emoció. És com el gos de la Berta en Chico, igual de minúscul és. Ai, Déu meu, és com un petit gat mort. Carregador. La base de càrrega. Com ha de ser això, la base de càrrega? Ai! És que és tan petit que podria plorar de veritat, I finalment, el mini micro. Mireu això.
és absolutament minúscul. Seguint amb els complements de la meva càmera. Una altra cosa que vaig comprar és el trípode, que també és minúscul i preciós. I per últim hi ha els filtres de llum, que això sí que és una mica més de friquilla. A mi res em funciona més que uns bons gadgets d'aquests tecnològics. Amb una fondeta preciosa que va com amb uns imants, això m'anirà fantàstic. Llavors aquest filtre el que fa és fer com d'ullera de sol de la càmera. Quan tu li poses això a la càmera, el que fas és que quan hi ha molta llum, la imatge no quedi cremada i no quedi tota blanca, sinó que el cel es vegi blau i tal com toca. Llavors, aquest és més suau, aquest és més intens i aquest és el més fort de tots, i llavors tinc aquest que es regula, que és el que faré servir per no haver-los d'anar canviant. Que veus? És molt suau, però alhora el pot regular perquè sigui més fosc. Jo avui em faig pasta, però com que m'agrada molt el tomàquet amanir, m'amaneixo una mica de cherries amb brie, que està, bueno, puto espectacular. I llavors m'hi poso pebre, oli, sal, all en pols i orenga. I el que escolteu de fons és Joc de Cartes, que ho mirem sempre que dinem. Perquè hi ha un canal temàtic de 3CAT que estan 24 hores al dia posant Joc de Cartes, i com que em funciona, doncs ho estem mirant. Allà, amb un iPad. Bueno, no sé, la Gala com em donarà la contrasenya del seu YouTube d'aquí res. I ja podré formar part del YouTube, Quin de Galins. Bueno, hem entrat a un esdeveniment que s'està fent a una sala que es diu Sala B, que és molt petitona, però molt petitona no significa que no hi hagi ningú, sinó que està petada d'influencers catalans, que a mi m'han sorprès molt, entre ells... No! M'ha metido corte épico aquí mi pana a la Gala, però bueno, no, està molt bé, estic molt sorprès, la veritat. Avui això és un dilluns, això ho dius, no? Bueno, és un dilluns, avui es publica tot, o sigui, tot és aquesta sèrie del Jo Mai Mai, Crims, La Isla, i també La Pobra Heavy, que ho miraran 3 persones avui, per tant no anirà molt bé, la veritat. Hem tornat a casa nostra, és a dir, Catalunya Ràdio. El dia que em despedeixi una Gala, faràs els mejors moments de lloc per aquí al log, per lo menys? Però quan creus que t'acomiadaran? Ara sigues realista. Creus que estaràs a temporada que ve? Jo crec que no. És impossible que estigueu temporada. Bueno, família, com us deia. Ai, Gala, tinc un regal per tu! Una polla gorda! Sí? Perquè he pensat, és que si no quedarà ningú, els he pillat jo, perquè dic, per Però la de Gala. què? Per això, és de Catalunya Ràdio. Hòstia, em funciona molt a mi això, L'has vist? He pensat per la Gala que si no quedarà ninguna. A mi també, puto pana, respeto. Bueno, que hem tornat a Catalunya Ràdio perquè en Pau ha de penjar el programa, que el podeu veure a 3CAT, Spotify, a tot arreu. I jo vull carregar el mòbil! I ara tornarem cap allà. Una tiene que trabajar. Estic extra demacrada, acabo d'arribar a casa i realment falten 10 minuts per les 12, no és ni tan tard. He vist això a la nevera i m'ha vingut molt de gust, o sigui que em vaig a tallar unes maduixetes. No sé què heu vist o què heu deixat de veure perquè confesso que he abandonat completament el blog. De totes maneres, bé, era una publi que anava a fer i dona la casualitat que és d'una sèrie que m'agrada. Aquest esdeveniment es feia a la sala B de l'Ús de Gas. Llavors, de l'Ús de Gas a Francesc Macià hi ha literalment 5 minuts caminant i jo agafo el bus a Maria Cristina, con lo qual vaig de sala B a Francesc Macià caminant i de Francesc Macià agafo el tram cap a Maria Cristina. De sobte em trobo amb un tram buit completament a 1 minut de sortir. Això pot ser, no? Perquè hi ha molta freqüència, tant, no sé què. Entro al tram, em trobo una T-mobilitat, per cert. Si algú l'ha perdut, doncs mira, potser la tinc jo. Em trobo un toll, però una olor molt rara, com de sang. És que no sabria ni descriure per què sé quina olor fa la sang. Però jo he vist un toll d'un vermell oxidat, molt de sang, i de sobte una olor raríssima, però rara. Unes ganes de putar, la policia per allà. Però que no estava ni on estava jo, la policia. És que sembla que estigui explicant un somni perquè ara mateix no et sé dir si ho he viscut o no, de lo surrealista que ha estat per mi. Jo parlava amb el meu nòvio per telèfon i estava veient aquella mena de toll, 2 Mossos allà, però ningú estava fent res. Però és que això és real, en plan, m'acaba de passar fa 2 hores. I ara això és puto espectacular, és salvatge. Millor manera d'acabar el dia. Va. Ens veiem demà, que demà hi ha l'off, demà serà un dia fantàstic. Hello! Ara estic anant a gravar adolescents, però hem passat un moment per Good News, que hi ha davant de Catalunya Ràdio, i de sobte a mi em recordo que ahir em van dir que hi havia cafè gratis tot el dia d'avui, i crec que fins divendres. I llavors hem anat i només ens hem hagut com de registrar una merda, que ara evidentment em donaré de baixa, i m'han regalat això, i espera't, una fucking mini talla, que a mi res em funciona més que les coses petites, i no sé què és.
És rímel? Crec que sí, loca. Mira! Que mono! Bueno, doncs això. Ara el meu dia ha pujat d'un 5 a un 10. Ho has aconseguit! Com estàs, Paula Iva? Molt cansat, hem de fer unes barbaritats. Hello, it's me, Quinta Galins, editora. Perquè entengueu alguna cosa, us poso un context molt ràpid. Bàsicament amb en Pau havíem quedat que avui provaríem la col·laboració que va fer Nil Ojeda amb Vicio i l'anàvem a demanar per Globo quan ell arribés a la ràdio. El que passa és que jo he obert Globo just quan ell m'estava dient que li faltava poc per arribar i he vist que no quedaven com aquests packs que fa el Nil Ojeda. Llavors ell m'ha dit, jo just tinc un Vicio al costat, vols que m'apropi? I llavors s'ha apropat i ha passat el que veureu ara. Torna a començar. Què ha passat? Bueno, que m'han creat tant dislèxia i he girat un número del PIN que tinc i l'he girat. He vist que he tingut tanta dislèxia i dic, vale, perdón, que soy tonto, m'he equivocado. Me l'ha tornat a posar i dic, vale, ahora sí, ¿no? I dic, sí, tranquilo. Ho faig i li poso allà el datapo. Demasiados errores en el PIN. O una cosa similar. Però, Pau, no has mantingut el català, doncs? No, però és que ni demanant. En plan, ell ha entrat i ha dit, perdona! Que estàs a Barcelona, Vale, què? Bueno, no ho sé, vaig a buscar ara un caixer automàtic. Però has fet la comanda? Em costava 51 pavassos, T'estan fent la comanda en paral·lel o no? Que ara me l'està traient. M'ha dit que en queden 10, literalment. Pau, pots pagar amb el wallet? Però que està quiet, Pau, vés a buscar ja un ràpid una Em quedaré sense Nil Ojeda perquè és retrasat, Que paguis amb el wallet. Que no, joder, que aquest senyor que em matarà, Déu meu, que té la cara de terrorista. I per què no paga amb... Per això... Per què penja? Ai, per què em penja? No, perquè que se't faci això del PIN no és broma, No. Però has pogut treure diners o no? Perquè clar... Sí, no, he pogut. Però no tenies bloquejada... No, la tenia bloquejadíssima. I com Clar, he posat allà, la màquina fa... De fet, ha fet un soroll molt estrany, com d'alarma, he dit, ojo. I m'he allà una senyora que devia estar, jo què sé, preparant la hipoteca d'una persona tranquil·lament. I li dic, tu, que m'ha passat això. I diu, és broma? En plan, sí, m'ha passat això. I diu, vale, no sé què. Pum, m'ha començat a fer firmar coses. No, m'ha fet firmar coses. En paper, Bueno, fem unboxing o no? Sí, i saps què? M'ho vull anar a mi a casa. Molt bona tarda, són les 5. Benvinguts i benvingudes al Piset Compartit de Catalunya. Això és el Loft, som iCat i jo sóc la Berta Aroca. I avui és dimarts 11 de febrer. Que ràpid passa el temps. Avui, al Loft, amb Gala Castelltort. Gala, què tal? Com estàs? Estàs fent blog de YouTube i em sembla que aquest plano ens farà lletges perquè està com molt mal posat. Saps què és pitjor, però? Què? Que jo no sabia que tenies neteja de cutis. Què comen, nena? Patotxuela. Uau. Uau. Planazo. Montoya. Hello, my ladies. How are you? Com podeu veure, ja estic amb el meu pijama, a casa, tranquil·leta. Demà no tinc loft i demà toca posar-se al dia amb l'autoescola, ja prou. Bueno, m'acaba d'arribar una col·laboració a les 22:38. Ser autònom és no descansar. I qui collons m'escriu un correu a les 22:38? Pot la gent deixar d'estar explotada? Bueno, a veure si em responen. Demà parlem més. Avui us he abandonat una mica i em sento madre ausente. I no ho puc permetre. Bona nit. Bon dia, família. Ja és dimecres, loco. Hi, girls! Aquí estic, esmorzant el meu cacaulat amb la meva tassa fantàstica de l'Héctor Bellerín, que estic completament obsessionada, i esperant que m'arribi un paquet. Realment llueix que cada dia m'arribin paquets, però no és el cas. És que no sé què ha passat aquestes últimes setmanes que no paren d'arribar-me paquets. Paquets d'absolutament tot, menys a la puta Osmo Pocket, que cada dia m'estic discutint amb els DJI, i de fet m'hi he discutit tant que ja he aconseguit 20 euros de descompte a la meva pròxima compra, perquè no paro de queixar-me i em van donant crèditos perquè sóc una quejica, i m'acabaré comprant un dron de 1.800 euros gratis de tant queixar-me. Bueno, no sabia que plovia, però estic anant a buscar un barnús. Quant temps fa que estic a Igualada? Això ja us explicaré algun dia d'on collons soc, perquè és una cosa que confon molta gent, però fa com 4 anys que estic a Igualada i fa 4 anys que m'aixugo amb tovalloles, quan és molt més còmode un barnús, i després de 4 anys he decidit anar-lo a buscar. Bueno, perfecte, he trobat el meu barnús fantàstic, estic per posar-me ara perquè estic xopa.
Així és, família, acabo de caure pel puto terra i m'he destrossat el genoll. Jo és que no sé ni per què surto de la meva puta casa, no sé. Tantes coses explicant, literalment 10 minuts de marge. M'he provat el barnús, m'agrada i em funciona, bueno, és un barnús, entén-me. Abans d'arribar a casa he caigut, ja ho heu vist. Després m'he discutit amb unes palurdes pel carrer que m'han com gravat. O sigui, evidentment no és la primera vegada que em passa i normalment, doncs, fingeixo demència i ja està, però ja m'ha fotut com de molt mala hòstia tota la situació, perquè a més ho han fet com molt desagradable. Ha estat molt incòmode i ara a sobre vaig amb el barnús per mi casa i de cop paquet, així que anem a fer un unboxing desnuda. A veure, sé què és, és un anell, no sé si us ho he comentat. Avui m'havia d'arribar un anell d'una col·laboració que estic fent amb l'empremta del nas de la meva gossa. I està aquí dintre, o sigui que nervis absoluts, a veure. Ai, serà tan cookie, mireu. És que és supervieja la meva gossa, es diu Taca, llavors com que qualsevol dia es morirà, m'ha fet molta il·lusió aquesta col·laboració. Vaig a fer el vídeo d'Instagram, que és el que havíem pactat amb la marca, no un unboxing completament despullada, o sigui que vaig a tornar a guardar tot. Bueno, família, ja he dinat i ara he fet el vídeo de promo de l'anell, que estic molt contenta perquè és realment fantàstic. Ja els enviaré perquè me'l validin i ja està. I avui he penjat la publi de 3cat. Aneu al meu Instagram i comenteu la publi de Jo Mai Mai dient molt bé, només vull això. Està sent tan raro el dia d'avui, família, però quan sé que està plovent, segueix plovent. Perquè jo al matí he relliscat precisament perquè plovia. Però justament ara vaig a buscar una maleta de cabina perquè... No sé si ho sabíeu, no ho he dit encara gaire, però vaig a Nova York. I don't give a shit about mala sort. Jo sempre tinc bona sort, llavors puc obrir els paraigües on em surti dels collons. I a més, mai sé si és que dona bona sort o mala sort obrir-lo a la porta, dintre de casa, mai ho entenc. Oh, que pestazo, va igualada. Oh, que pestazo, Soc el Justin Bieber. Soc el Justin Bieber el 2012. Baby. No veig res. M'ho estan tapant tots els meus propis cabells. Bueno, cada vegada veig menys, família? Soc el Justin Bieber. Bueno, com podeu veure, ja me l'he comprat, és realment fantàstica i a sobre té una part de funda hidràulica que quan m'ho ha dit he pensat, és perfecte, i en realitat he pensat, i què collons s'amollarà en un avió? O sigui, si s'amolla alguna en un avió, vol dir que l'avió s'ha estampat cap a l'oceà i per tant tampoc, vull dir, el que es pugui salvar m'és igual perquè jo estaré morta. Jo he decidit que això era el que es mereixia els 110 euros que m'acabo de gastar. Llegué a mi casa i em ve molt de gust una macedònia que porti moltíssimes fruites mentre miro Jo Mai Mai i atenció, faig manualitats. Què vol dir fer manualitats? Doncs que m'he quedat sense enganxines al meu journal i no sé si vau veure el meu vídeo d'Instagram o TikTok on jo em personalitzo les meves pròpies enganxines. Llavors, si no ho sabíeu, sí, em personalitzo les meves pròpies enganxines i ara em posaré a retallar-les i a fer-les mentre miro un capítol de Jo Mai Mai, que no l'he començat, perquè realment és una sèrie que m'agrada de veritat. És que sembla que m'estiguin pagant per dir això, però no. La factura que havia de fer ja l'he fet, tot el que estic dient ara és gratis. A la meva macedònia hi posaré mandarina, poma i moltes ganes de viure perquè no hi ha res més. Pensava que hi hauria plàtan o maduixes, però em sembla que ja m'ho vaig zampar ahir. Després d'un bon rato fent enganxines i ja les he posat al sobre que té el meu journal, que a sobre, mireu que divertit. Estic començant el meu diari del viatge a New York, perquè per mi un viatge comença des del moment que el comences a organitzar, per mi ja ha començat. Llavors, la Berta Rocks em va regalar aquesta llibreta fantàstica i llavors jo estic aquí escrivint, doncs mira, aquí hi ha com va començar tot el tema de la col·laboració, els vídeos que vull fer, però m'està quedant super estètic i a més fa molt bona olor. Aquesta puta llibreta no sé per què fa tan bona olor, de veritat, és salvatge. Hola, estoy fatal. Que mal estoy, de veritat. Estava tranquil·lament mirant Jo Mai Mai i de sobte, missatge del meu nòvio, a.k.a. Unai. Estic tan malament, estic fatal. Tanco la porta perquè Nàdia no calla. Jo he fingit demència i he fet veure que me n'alegro, però... Una foto. Següent missatge. Les meves sol·licituds d'Erasmus. França, Itàlia i Canadà! Com se n'ha d'anar a Canadà? Estem bojos! 6 mesos a Canadà, que mal estoy! I sobre... Que jo me n'alegro, però... O sigui, me n'alegro per ell, per mi no. Jo per mi estic fatal. Primer me n'he alegrat per ell i ara jo estic molt malament i vaig a mirar que val un vol a Canadà perquè ja veig jo que em quedaré amb 0 euros al banc. Amb escales i tota la paranoia. Bueno, família, estic molt malament. Vaig a seguir mirant Jo Mai Mai i fingiré demència a fer veure que no, ningú se'n va d'Erasmus. Va disculpar-me per això. Bueno, mi àvia m'ha vist trista i hem demanat KFC.
No tendeixo a menjar tant KFC, però realment no sé què està passant aquestes 2 setmanes. Entre la nòmina i la tristor, no és gens fàcil, estem molt tristes de Can Quindagalls. Deixem d'estar tristes a Can Quindagalls. De París a Lloret, és massa liada. Estàs contenta, no? Sí. Crec que es falta un any. Sí. I què diu? Hola família, veieu com tinc la cara? Que tinc la cara molt malament i això, aquestes anticonceptives m'estaven anant bé. Tinc la cara fatal, així que em vaig a fer una mica de skincare, em vaig a dutxar una mica perquè realment és puto demencial. No sé quina hora és, però sé que he tingut molt de madness, molt de madness. Ha estat una nit molt dura i ara m'aniré a dutxar i acabaré de mirar Jo Mai Mai, que me l'estic mirant d'una sentada literal. Això. Necessito que desaparegui ara mateix. Que asco. Good morning! Endivineu què estic fent? Fotre'ls la bronca als de la DJI perquè vull que m'enviïn l'Osmo Pocket i encara no me l'han enviat. La vaig demanar fa una setmana. I no és broma que m'he llevat fa 5 minuts, són les 9:03, m'he llevat a les 8:58. I a les 9 en punt, que és quan obre el suport tècnic, imagina't com d'obsessionada estic per saber això, ja m'he posat a donar pel cul. I ara m'estic fent l'esmorzar, em faré una llesca de pa torrat amb una mica de cacaolat. This is my girl breakfast. Una mica de cacaolat, fred, congelat, perfecte. Una mica de llesca de pa, que ara li posaré aguacate, segurament. L'ordinador per parlar amb els de l'Ever per fer el check-in, que he tingut com una mica de problemes, però bueno, todo bien. I a desayunar. Bueno, família, feliç dia mundial de ràdio a tothom. Jo ara vaig cap al Love, que avui fem un programa especial. De fet, fins i tot tenim una actuació en directe de Bro, que vosaltres no sabeu, però és una obsessió que jo fa molt temps que tinc. Són uns nois que per mi són com oques grasses si tinguessin 18 anys. Llavors vindran a fer 3 cançons, farem una quina musical i sortejarem una entrada doble Canet Rock, que ja no queden entrades. Bueno, farem moltes coses divertides. No és broma que potser feia un any que no em posava aquesta suadera i jo he pensat, però si és fantàstica, per què no me la poso? I llavors me l'he posat. Bueno, he arribat a la ràdio i just davant de la ràdio hi ha un ametller. I fa poc vaig veure un vídeo del Peldaños dient que aquest era la bona fruita del dragó, no la rosa, que és maca, la groga. Llavors ho he agafat i la provarem. En realitat només he entrat per anar a buscar coberts, però sempre que entro a l'ametller m'acabo gastant molts diners. Estarà bo, és que jo potser no em crec el Peldaños i estarà escarós. És que jo, totes les fruites que provo que em diuen que estan bones, em timo. A veure, és kiwi, però crunchy. Et pica? No, anava a dir que m'agradava, però no estic segura. Però crec que el que fa que estigui escarós és la cullera de fusta. És que la cullera de fusta, no? Aviam, mai de la vida em tornaria a gastar com 7 euros amb això. El meu últim plano és a l'ametller. I sembla que no m'hagi mogut aquí quan en realitat han passat 2 hores. Ara, que estètic! És superestètic! Amb la rompe de coteca no sana. Serà la meva portada de YouTube. Ja ho saps. Clar, mira, és superestètic amb les pizzas i l'ensalada César. Bueno, família, que fa molt rato que he dinat ja, però se m'havia oblidat. Sorry. Et faràs youtuber? No, no em faré youtuber. T'ha fet gràcia. Menys mal que no es farà youtuber perquè llavors jo hauria de deixar-ho de ser. Mireu com és avui l'estudi, perquè venen a cantar Brou musical. Que cantaran Sort de tu, que és gràcies, tinc por de carregar-me alguna cosa. Molt bona tarda, són les 5! Benvinguts i benvingudes al Piset Compartit de Catalunya. Això és el Loft, som my cat i jo sóc la Berta Aroca. Avui és dijous 13 de febrer. És un dia molt assenyalat. Si la ràdio us ha acompanyat al llarg del dia d'avui, sabreu que és un dia molt important i molt especial perquè és el Dia Mundial de la Ràdio. Hem fet una quina musical? Està molt enfadada. I he guanyat. He trucat, era desè, i quan he tornat a ser el segon, m'heu tornat a posar desè. Gràcies per res. El musical ha deixat un iPad encès i quan hem entrat amb la dada de l'estudi hem dit nenes, arribarem, no tindrà bateria. I què ha passat? Que no tindrà bateria. I ens han dit... Sí, o aquella zona d'allà. Ens han dit, no tanqueu. Toma. Nosaltres només volíem fer un bon acte I ara no tenen bateria. ja no podrem dormir tranquil·les. Esta es la mierda, es lo más natural. Cervecita, cuquileo, chaval. Si este tiempo puedes aprovechar, entonces no estamos tan mal. Hola, hola, s'ha acabat el directe. Com estàs, Pau? Bé, t'ha agradat el directe, Gala? M'ho he passat molt bé, la veritat. Tot el rato hem cantat. Aquests nois tenen molt bona pinta, pel futur. Jo ja ho vaig dir fa molt temps. Els de Brou
Ho fa molt M'ha bé. recordat molt el Cos Grasses, de veritat. Veus? Jo vaig dir, són oques grasses però de petits. I hi ha un tio que té el mateix pentinat que el pianista també, que ells són iguales, són repes. És aquesta la que m'agrada a mi? We can start a fire. We can start a fire without a spark. These guns for hire. Even if we're just dancing in the dark. Blackbird fly. Blackbird. Aquesta m'encanta. Glory days. Well, they pass you by. Glory days. Glory and those are glory days. Glory days. Por la mañana café, por la tarde ron. Ya estamos en la calle, sale tu balcón. Mireu què estic fent. Discutir amb els de DJI. Un dia més. La vella Montserrat. Desperta el barri en cops d'escombra, tot cantant les primeres persianes. Sorry! Oh! Per fi s'acaba aquest puto bloc del dimoni. Per fi s'acaba! És broma, és que vull la meva puta Osmo Pocket perquè gravar amb el mòbil és el pitjor que m'ha passat a la meva vida. Bueno, com cada divendres m'ha arribat el paquet de Witaka! O sigui que anem a veure quins plats tinc. Lasanya de pollastre i pesto. Solomillo. Pollo a la parmigiana. Gratinat de carn i patata. Pollo con pau con arroz i verduras. Ja sabeu que podeu fer servir el codi KINDERGARTENS per 3 plats gratis, que es diu ràpid, però és pràcticament els dinars de la setmana. Feliç dia dels enamorats, no? Avui és 14 de febrer i el que és més important és l'aniversari de la meva gossa, la Taca. She is the absolutely best. Fins aquí el vlog, família, perquè estic absolutament farta de gravar amb això, un segon més gravant amb això i m'acabaré quedant un tret al cap aquí, justament aquí. Espero que dilluns m'arribi la Osmo i poder-vos gravar ja els vlogs en condicions i amb ganes. I ja està, en realitat me fa molta il·lusió fer vlogs de YouTube, m'està agradant molt. O sigui que feu like, suscribiu-vos, comenteu, que es lo que nos mantiene en vida. Es lo que nos mantiene felices a los content creators. Vuestro apoyo incondicional. Va, ens veiem la setmana que ve.